I en el pavelló Antoni Ladària va ser l'escenari per celebrar la quarta edició de la Festa de l'Esport, on, com ja és tradició, es va fer un reconeixement a tots els esportistes de Binissalem. Sense oblidar cap modalitat de l'esport, esportistes tan diversos com els campins del món de blocart, l'escat, el tir amb arc o la colombòfila, varen rebre un homenatge al igual que els esportistes de modalitats més conegudes com el bàsquet, el futbol o el ciclisme. El punt de color el posaren els nins del club Amics del Vall i la part més emotiva va ser el reconeixement a don Jaume Rosselló, president del Real Club Deportiu Mallorca durant la dècada dels 50-60 i que va ser el primer president que va dur l'any 1959 al Mallorca a primera divisió. Alba Torrents, els germans Lluís i Rafael Sales i el Xisco Campos reberen el reconeixement pels seus èxits i per ser un referent per als joves esportistes de Binissalem i de tota l'illa. També es va fer una menció especial per a Miquel Àngel Mollà, que no va poder assistir per estar ja concentrat amb el seu nou equip, el Getafe.